van decidir venir perquè jo notava que a l'hora d'estar a classe, quan estava prenent apunts a la pissarra, començava escrivint i quan aixecava el cap per seguir copiant, veia que anava molt lenta perquè em costava molt veure el que deia la pissarra perquè veia les lletres borroses. I al baixar el cap i tot anava molt lenta. Quan ens vau comentar això de la teràpia, de com era i tot, no sabíem ben bé a què anàvem, no? Quedes una mica sorpresa. I llavors els exercicis que ella ens ha ensenyat a casa perquè practiqués i tot, doncs penses, ostres, Déu-n'hi-do el que es treballa, i ens en feia fer alguna a nosaltres que costava, Jo quan vinc faig diferents exercicis que solen ser per millorar l'enfocar, i un dels que faig és amb un plàstic amb lletres. Agafem un objectiu que tenen diferents graus de que jo veig més borrós, veig més gran, veig més petit, i me'l vaig acostant i me'l vaig tirant més enrere, i he d'anar intentant dir les lletres però sempre enfocant-me. Un altre que fem és amb unes ulleres que es veuen diferent, és com un acord d'un cercle i és per treballar a l'hora de disvergir, convergir, i he d'intentar que la corda estigui sempre junta. Les millores que he notat han set que sobretot a l'hora de prendre punts puc anar molt més ràpid, a l'hora de copiar i em va molt millor, i també puc estar prestant més atenció tota l'estona en poder estar copiant, perquè això fa que no se'm cansi tant la vista.